Bon dia. La Fiscalia demanarà a la infanta Cristina que retorni 700.000 euros pel cas Nóos. No fou delicte fiscal, però ara sí responsabilitat civil en la filla del rei per lucrar-se dels doblers que va rebre Aizon. Segons ha pogut saber IB3 Televisió, el fiscal prepara ja el document on farà aquesta petició. Pedro Rac considera que la infanta Cristina no ha comès un delicte, però sí s'ha lucrat dels doblers i, per tant, els ha de retornar. Mentrestant, la defensa de Cristina de Borbó prepara la seva defensa a Barcelona i diu que dissabte demostrarà que és innocent. Ella es inocente, eso lo dice ella, lo creo yo, y tan pronto como lo explique lo va a ver toda España, ni más ni menos. La policia local ha començat a instal·lar els senyals que adverteixen que no es podrà aparcar als voltants dels jutjats de Palma a partir de demà a les 8 del vespre. Els veïnats especulen ja amb el que alguns mitjans han arribat a pagar per una balconada amb vistes a la rampa. Bé, davant la rampa. Hi ha dos balcons que estan llogats per 10.000 euros. Això, Radio Calle. I mentre els famosos es despullen contra les prospeccions petrolieres, els presidents dels consells d'Eivissa i Formentera es dirigeixen a Madrid per convèncer el Ministeri de Medi Ambient i d'Indústria que aturin el projecte. Els treballadors de Coca-Cola han tornat a aturar dues hores per protestar contra el tancament de la planta de Palma. A partir de dilluns faran vaga indefinida. Avui ja no han rebut el concentrat per fer el refresc que els arriba des de la península i dimarts cap botella sortirà de la fàbrica. I aquesta és la fotografia que ens fa arribar el col·lectiu El Baina de Solla. Hi apareix la Pietat de Llimona i al de vora el que semblaria una reproducció. El col·lectiu passa pena que en lloc de retornar l'estat original al cementeri vulguin col·locar-ne una còpia. L'Ajuntament diu que vetllarà perquè això no passi. En els esports, bon dia. La participació de Rafael Nadal al torneig de Buenos Aires de la setmana que ve és cada vegada més difícil. Després de la lesió a l'esquena, el manacorí tenia previst tornar avui matí als entrenaments, però finalment no ho ha fet per culpa d'un còlic. Al Mallorca, en canvi, bones notícies per a José Luis Oltra. El defensa Ximo Navarro s'ha reincorporat al grup i, en principi, podrà jugar al camp de l'Alcorcón. Les nostres càmeres han captat avui aquesta conversa entre Llorenç Arraferrer, Toni Prat i José Luis Oltra. Recordem que el tècnic es juga al càrrec aquest diumenge. I a la Copa del Rei, el Madrid i el Barça encarrilen el pas a la gran final, victòries del Blanc per 3-0, el derbi contra l'Atlètic de Madrid, i del Blaugrana per 2-0 contra la Reial Societat. I avui migdia s'ha presentat la Challenge Ciclista a Mallorca, que comença el pròxim diumenge, tot d'un escoltant els protagonistes.